Superpedret patrocina les notícies. I recordi, cada setmana vals de descompte amb les seves seccions estrella. Superpedret, per la seva millor compra. L'Ajuntament de Berga i el Consorci de Formació i d'Iniciativa Cercs Berguedà han posat en marxa un nou canal de comunicació que permet accedir de forma gratuïta a informació d'interès i descarregar aplicacions multimèdia des de qualsevol telèfon mòbil que disposi de Bluetooth o Wi-Fi. El projecte Vilicol Berguedà permet que tant els berguedans com els visitants de la ciutat puguin rebre informació automàticament sobre l'agenda, centres d'oci, telèfons d'interès, convocatòria d'ajuts o borsa de treball, entre d'altres. Per tal de rebre la informació, cal tenir el telèfon mòbil amb el Bluetooth activat i estar situat a prop dels 3 punts de connexió que s'instal·laran a la ciutat: a l'Oficina de Turisme de Berga, al carrer Major, a la plaça de les Fonts i a Queralt. Els punts d'accés reconeixen la majoria de telèfons mòbils que hi ha al mercat i adapta els continguts en funció del mòbil. El nou sistema de comunicació obre les portes a un gran paradigma comunicatiu amb multiplicitat d'aplicacions. De moment, ja s'han inclòs a la base de continguts un llistat de telèfons d'interès de la ciutat, alguns serveis municipals i la borsa de treball. Els continguts s'aniran adequant al moment que visqui la ciutat i la Fira de Maig serà la primera gran prova. Però el ventall de possibilitats és molt gran i en un futur es podria utilitzar com a eina interactiva de tal manera que els ciutadans podrien omplir formularis, fer queixes, rebre mapes interactius a la ciutat i comarca o fins i tot pagar l'estacionament de les zones blaves. Segons l'alcalde de Berga, Juli Gendrau, Vilicol Berguedà permetrà ser una eina de proximitat entre el ciutadà i l'administració. És un servei que diem que és per aproximar o per donar informació al ciutadà, al visitant, no només al visitant, al foraster, sinó també a la gent de Berga, que hi ha tot un seguit de serveis als quals podran accedir a través del mòbil, el que una persona passejant pel carrer Major rebrà aquesta informació sempre quan ell accepti de rebre-la al seu mòbil. Una de les obligacions és que han de tenir aquesta tecnologia Bluetooth, que ara gairebé tots els mòbils la tenen, i llavors és una aproximació de la informació turística, comercial, de promoció econòmica, tot un seguit d'informació que això el Consorci són els que gestionaran el tema de la informació que podrà rebre el ciutadà i el visitant que forma part una mica més una altra de la col·laboració que hi ha entre l'Ajuntament de Berga i el Consorci, en el qual creiem que aquesta associació entre ajuntaments sempre porta a bon port de fer bons projectes i en un futur hem de fer coses més importants. El nou canal d'informació ha tingut un cost de 22.000 euros i entra dins del Pla de Barris amb l'objectiu de ser una eina de dinamització. Berga és una de les ciutats pioneres en la posada en marxa d'aquest projecte. En motiu del 25è aniversari de l'Escola Vedruna de Berga, el periodista Antoni Bases, director i presentador dels Matins de Catalunya Ràdio, va oferir una conferència al pavelló de Suècia de Berga sobre les relacions entre Catalunya i Espanya vista des dels mitjans de comunicació. Es tracta d'un repàs històric d'uns 30 anys que el periodista ja va presentar fa un any a l'Escola d'Economia de Londres. Mostrar a través d'aquesta xerrada com els mitjans de comunicació espanyols expliquen Catalunya, com els mitjans catalans expliquem Espanya, i comprovar que, malauradament, tot i els 30 anys aproximadament de funcionament de l'Estat de les Autonomies, tenim un greu dèficit de respecte a la realitat nacional catalana. De fet, l'Estat de les Autonomies expressat a través dels mitjans de comunicació demostra fins a quin punt allò que no és específicament castellà i allò que en certa forma discuteix el concepte d'estat uninacional és molt incòmode i a més és aprofitat per vendre diaris i per guanyar vots, encara ara, com d'altra banda hem tingut ocasió de veure recentment a les eleccions. En tot moment, el periodista s'ha mostrat orgullós de poder oferir el seu treball a Berga, malgrat el to enfadat amb el que parlava quan discutia sobre el futur de les relacions entre Espanya i Catalunya. L'existència de Catalunya i del País Basc dona la idea d'un estat autonòmic
que li ha anat molt bé a Espanya, com Catalunya ha sigut solidària en el terreny econòmic i com ha sigut molt respectuós en el terreny de la integració. Afortunadament nosaltres no hem tingut una violència terrorista com la que han tingut al País Basc, però tot això no sembla suficient perquè Espanya reconegui aquests mèrits de Catalunya i més aviat, quan en té necessitat, la presenta com un problema. La problematització de Catalunya i de la seva llengua és un fet constant als mitjans de comunicació espanyols i això no és precisament el millor auguri per a les relacions. Els transportistes de la fusta en tronc van protagonitzar diumenge a la tarda un col·lapse circulatori a la C-16. Una setantena de camions en marxa lenta des de Bagà a Berga van provocar retencions de vehicles i circulació lenta en aquest tram de 20 quilòmetres de l'eix de Llobregat. Els professionals del transport protestaven per una normativa obsoleta i perjudicial, ja que no contempla aquest tipus d'activitat com a transport especial i, en conseqüència, se'ls limita el volum de càrrega a 40 tones, mentre que en molts països europeus la taxa és d'entre 55 i 60 tones. Ja fa 2 anys que els transportistes de la fusta reivindiquen una normativa específica que tingui en compte les limitacions de pes i llargades pròpies del tipus de mercaderia que transporten. El 20 de desembre de 2006, tots els partits polítics van aprovar en el Congrés de Diputats una proposició no de llei a través de la qual instaven el govern estatal a modificar la normativa vigent sobre el transport forestal en la línia de les normatives que actualment tenen a França i Alemanya, per posar 2 exemples. Han passat més de 12 mesos des que la proposició no de llei va ser aprovada i no s'ha enllestit el redactat de la nova normativa. Davant d'aquesta situació, els camioners, cansats d'esperar, han sortit per primera vegada a la carretera, convocats per la patronal catalana Secot i la Federació de Rematants de Catalunya. Paral·lelament, els Mossos d'Esquadra, aplicant la normativa vigent, sancionen els camioners que transporten més càrrega de la permesa amb multes que oscil·len de 500 a 6.000 euros. Des de la Secot i la Ferescat s'afirma que l'actual normativa representa un greuge comparatiu respecte als socis europeus juntament amb una pèrdua de competitivitat de les empreses.